Hola! Això és finances en valencià. Paguem molts impostos en Espanya? O paguem poc? Encara hauríem de pujar-los més? Jo què sé. Avui t'ensenyaré, desglossant-ho de tots, que paga el treballador, que paga l'autònom, que paguen les grans empreses, i després, ja veurem, no? Ja veurem com està l'assumpte. Finalment també te donaré la meva opinió de si paguem molt o poc i, a més, també donaré la meva opinió sobre com jo crec que han de funcionar els impostos. En fi, esperé aclarir-te alguna cosa. No sé si ho aconseguiré. Anem allà! Bé, a partir d'un estudi que ha fet l'Institut Juan de Mariana, que és l'impuestòmetre de 2024, podem extraure més o menys què paga un treballador en impostos en Espanya. He redondejar les quantitats, ¿vale? Per a que siga més fàcil i més visual perquè ho pugueu veure. 35.000 seria el cost total del treballador, ¿val? D'estos 35.000, 26.000 seria el salari brut i el que acaba rebent el treballador, val? Són 20.000. Val? Com ja vos he dit, he redondejat les quantitats per fer-ho més comprensible. Per tant, tenim que paga uns 15.000 euros d'impostos entre les cotitzacions i l'IVA. L'IVA s'ha fet un estudi d'un consum mig d'aixòs treballadors i a partir d'ahir s'ha extret que pot pagar d'IVA. D'acord? Per tant, en Espanya tindríem una cunya fiscal del 43%. Què passa en altres països? Que sempre estem en el mateix. Bé, en França, de 57.000 que costa el treballador, acaba rebent-ne 26.000, és a dir, paga un 54%. En Alemanya, de 63.000, acaba rebent-ne 31.000, el 51%. I en Irlanda, per buscar també un cas que paguen menys impostos, de 56.000 acaba rebent-ne 35.000, és a dir, un 37%. Així n'hi ha que tindre en compte una cosa. En Alemanya, en França, se paguen més impostos, però al final no és el mateix. El 50% de 57.000 o de 63.000 que de 35.000, encara que no s'arribi al 50%. D'acord? Si tenim en compte la cunya fiscal en Espanya, que és el 43%, si li sumem els impostos locals, he agarrat només el que no pots evitar-te. Si no tens cotxe, doncs no pagaràs impost de circulació. Però l'IBI, la basura, el que no te pots escapar, el treballador mig en Espanya acaba pagant en 50% en impostos. D'acord? I aquest 50% en funció de si guanyes un poquet més o guanyes un poquet menys, si anem a un tio, així estaríem en 1.700, 1.800, doncs si ja te'n vas a 2.000, 2.200, 2.300 que puga treballar el treballador, puga cobrar el treballador, ahir ja pujaria aquest 50, igual seria un 53, un 54, ¿vale? I com vos dic, així està reflectit els impostos que no t'escapes, que tens que pagar anualment. És a dir, ahir no entraríem, jo què sé, si vens un piso o si cobres una herència, en impostos, a més, que se poden afegir que tingues que pagar puntualment. D'acord? Per tant, la conclusió d'això és que el 50% de lo que guanya un treballador en Espanya va a parar a impostos. Bé, el cas dels autònoms és més complicat inclús que el dels treballadors.
Sabeu o hauríeu de saber que des de l'1 de gener de 2023 s'ha reformat el sistema dels autònoms, el RETA, i ara se paga en funció dels teus ingressos. S'entén com a ingressos nets. No he tingut en compte el 7% de deduccions que posa, que és de difícil deducció, no me'n recordo com es diu, per fer-ho més comprensible, però bueno, després ajustarem aquesta quantitat com si ho haurem tingut en compte. Pues, com sempre, el nostre exemple, no? Anem a ficar-nos que ingressem 2.000 i que ens gastem 500, no? Ingressem 1.500 nets, anem a dir. Com ingressem 1.500, aniríem al tramo en què la cotització màxima d'aquest tramo és 1.500. Per tant, multiplicaríem per 31,3, que és el percentatge que toca ara en 2024, i això ens donaria que tindríem que pagar una quota de 469,5. Però és que, a més, li tenim que sumar l'IVA, i l'IVA va de la quantitat que hem ingressat totalment. Per tant, tindríem uns 420. Per tant, un autònom que guanyi 1.500 euros, si li llevem la quota que ha de pagar i si li llevem l'IVA i si li llevem, que això pot ser molt variable, però bueno, ha ficat 50 eurets, gastos de gestoria, perquè el normal és que no s'ho porta ell, doncs tenim que de 1.500 euros que ingressa acaba quedant-se en 560,5. Si ho mirem des de la part dels impostos, en aquest cas no tindríem en compte els gastos de gestoria, perquè s'entén que això no és pagar impostos i t'ho pots portar tu. Per tant, tindríem la quota, si sumem l'IVA, i ens donaria 889 en 5. Això és un 59% en impostos. Si li llevem les deduccions del 7%, que no les ha tingut en compte, doncs podríem redondejar en un 55%. Així també ho he tingut en compte de cotitzar, perquè tu pots triar la base màxima o la base mínima. En aquest tram hauries pogut triar la base mínima i aplicar-li el 31,3% a la base mínima i la quota t'haurà variat, seria inferior. Però bueno, espera que se feu una idea. Però, al igual que el treballador corrent, inclús jo diria que un poquet més, en el cas de l'autònom, més de la meitat de lo que guanya va a parar a impostos. Bé, què passa en les grans empreses? No, és que les grans empreses no paguen. És que ahí està el problema. Algo de raó n'hi ha ahí. Però bueno, com tot n'hi ha que veure-ho ben vist. Bé, anem a veure la recaudació en l'impost de societats. D'acord? Les 123 empreses més grans que n'hi ha en Espanya, la mitja de recaudació en impost de societats està per baix del 15%. És un 14,4%. La resta de grans empreses, més o menys, la mitja està entre un 16 i un 17% de tributació. I si ja anem a les multinacionals, que això sí que és el més escandalós, la majoria estan per baix del 10% de mitja de tributació en impost de societats, inclús algunes estan per baix d'un 5% de tributació. Per a veure-ho això més gràficament, en números i tal, l'any passat Hisenda en total arreplegar 271.935 milions, que va ser rècord de recaudació i tota la pesca. Si desglossem
els ingressos d'ahir, veiem com en impost de societats només se va recaudar 35.060, que és un 13%. Tinguent en compte que se va anant recaudant més en impost de societats. Però si veiem, per exemple, el que se va recaudar en IVA, que sí, així també estan aquestes empreses, no? També costegen IVA i tot, però en IRPF, per exemple, veiem que és un 47,33%, l'IVA el 33,85%, i un 13% de tots els ingressos, això no dona el 100% perquè així faltarien altres impostos indirectes, altres ingressos que també formen part d'estos 271.000 milions. Però si veiem en una perspectiva els ingressos totals i el que recauda l'Estat a través de l'impost de societats, per a mi, per almenys, queda clar que és baix. Un 13% de tots els ingressos que acaba replegant Hisenda de l'impost de societats, que en importància, per almenys ha de ser el tercer, no? Recaudador, després de l'IRPF i l'IVA, és baix. Sí que podem dir que en Espanya, per regla general, les grans empreses paguen menys, ja no vaig a dir si poc o molt, això ja t'ho deixa tu, però, des de luego, paguen menys en funció de lo que haurien de pagar. Després veurem una cosa que refrenda això i explica també un poc això. No ho ha dit, però les pimes, que el règim general és el 25% de l'impost de societats i les pimes està en un 20%. La majoria sí que paguen el 25%, però bueno, algunes sí que poden optar a les deduccions que n'hi ha i la mitja de les pimes són 20, és 20. És a dir, la mitja de les pimes està per dalt de totes les mitges que tenen les grans empreses a l'hora de pagar l'impost de societats. Bé, la pregunta del milió, no? El que és l'eterna discussió. Baixar impostos augmenta la recaudació? Bé, així aneu a poder trobar opinions de tot tipus, estudis de tot tipus. N'hi ha defensors, n'hi ha detractors, així aneu a poder trobar totes les opinions possibles. Jo vaig a intentar explicar-vos-ho i vaig a intentar fer-vos veure que ja no se trata de baixar o pujar, sinó d'actuar en conseqüència. Això és la famosa curva de Laffer, que determina que n'hi ha un punt òptim de recaudatori, anem a dir. Si un país se troba a l'esquerra del punt, doncs té marge per augmentar els impostos. I si un país es troba a la dreta d'aquest punt òptim, doncs ha de baixar els impostos perquè s'entén que els habitants tenen massa càrrega fiscal. Això és molt bonico i molt estupendo, però realment no n'hi ha manera humana de veure quin és aquest punt ideal. Els estudis de Laffer, els liberals els agrada molt i sempre parlen d'això i tal, i està molt estupendo, però realment no n'hi ha manera de determinar aquest punt. I a més, Laffer, que va ser qui assessorà Reagan i li va dir que sí, quan entra el neoliberalisme en els anys 80 en Estats Units, sí, que hi havia que baixar els impostos a lo bèstia, doncs, igual que va passar en Margaret Thatcher, la recaudació es va desplomar, tant en Estats Units com en Anglaterra.
Vale. Quina és la teoria sempre, el que defenen els liberals? Què se diu sempre? Que si baixes els impostos, vale, dones més capacitat de consum a la gent, perquè, clar, té més diners per gastar, vale, això pues, incentiva l'economia, després fomenta la contractació, vale, perquè el que contrata, com té que pagar menys, pues, pot contratar més treballadors, i atraus a la inversió, val? Perquè al tindre una situació més favorable de cara als impostos, doncs els inversors, val? És més fàcil que vagin i posen diners. Vale? Però, com ja us he dit, podem trobar casos de sí i no. Si ens anem al 96, per exemple, quan se baixaven els impostos, efectivament se va recaudar més. Però hem de tindre en compte altres variables, com per exemple en aquests anys Espanya va ser receptora de fondos europeus que naturalment ajudaren molt. El que està fent la Comunitat de Madrid i ara estan fent altres comunitats, sí, si tu te'n vas al IRPF exacte, efectivament està ingressant més per IRPF, deflactant l'IRPF. Però és que potser en altres impostos que estan bonificant o deixant d'ingressar, ahir ja estan compensant. I potser sí, vale, tu pots deflactar l'IRPF, però potser si tens la inflació disparar, com ha passat estos últims anys, doncs els efectes ja no es noten tant. Vale? El que vull dir-vos és que sí, en teoria és així, val? Però hi ha que fer un anàlisi més global, ja que en economia intervenen moltíssimes coses més, moltíssims factors. Vale? Per tant, doncs sí, tu pots atraure la inversió exterior, no? Però si no li dones una seguretat jurídica i tens un sistema polític, ara entren uns, fan una cosa i després entre els altres, i fan la, millor uns te'ls han a baixar, però uns altres te'ls tornen a pujar, doncs no te va a vindre la inversors. Se'n van anar a un altre país que tingui una seguretat jurídica major. Val? El que vull dir-vos així és que això tampoc és la panacea. Vale? No se trata de baixar impostos i ja saps que baixes impostos a tot el món i vas a recaudar més. No, s'han d'analitzar moltíssimes coses. Val? I s'ha de fer en sentit. Per tant, sí, en principi sí, la teoria és correcta i tal, però després s'ha de veure el context. Per tant, això de que baixant els impostos en Espanya es recaudaria més, doncs per a mi queda prou en l'aire, perquè hauries de tindre en compte molts altres factors. Per exemple, també se va baixar l'IVA de tots els productes i vale, sí, se va recaudar més. Ja, però què passa en la inflació, no? Quant ha pujat la inflació en tots els productes bàsics? Val? És a dir, s'han de tindre en compte moltes variables i això de que baixar els impostos per si ja augmenta la recaudació no té per què ser així, a pesar de que en la teoria sí que hauria de ser així, ¿vale? Però ja vos ha dit, tenim la panacea de tot això, que va ser als Estats Units del 80 i Margaret Thatcher en el 80 i resulta que fent tot a lo bèstia pues, baixar la recaudació en aquests països. Per què? Pues, segurament per tot el context econòmic de l'època i totes les variables que no se van tindre en compte. Bé, però aleshores paguem molt en impostos o no és per tant la cosa? Bé, per a mi, és la meva opinió, però per a mi la clau la tenim així. Sempre, en tots els llocs i tot, sempre se parla de la pressió fiscal.
La pressió fiscal és el pagament dels impostos en funció del PIB. Val? I ahir sí, efectivament, com sempre se diu, sempre se recalca, Espanya està per baix de la mitja de la Unió Europea. Val? Però per a mi, que d'això no se sol parlar mai, com sempre passa, la clau està en l'esforç fiscal. L'esforç fiscal és el que es podria recaudar, però no s'arriba a recaudar, o bé per frau fiscal, o bé perquè no se paga, per exemple, com han vist les grans empreses, el que haurien de pagar, val? I si m'on anem a travegar a la mitja europea, Espanya està en un 13,7% per dalt de la mitja europea en esforç fiscal. Això, bàsicament, perquè ho entengues, és si en Espanya funcionara com té que funcionar la recaudació, no n'hi haguera tant de frau i no n'hi haguera tant de xanxullo i tot el món pagara el que toca, val? Es recaudaria més i l'esforç fiscal baixaria. Perquè heu de pensar que el que acaba pagant en Espanya, val, paga el mateix en funció de la mitja d'altres països. Però, naturalment, tots aquests que no paguen o el forat que n'hi ha de lo que no se recauda, val, acaba repercutint en el que sí que paga, val, que té que acabar pagant més. Vale? I per a mi, en el cas d'Espanya, la clau està així. Però és que, a més, està el que se coneix com pressió fiscal indirecta, vale? Que és el temps que es tarda en complir les obligacions que et marca Hisenda. Val? En el cas espanyol, Hisenda és molt complex. Val? Per això, conforme si més o menys tens una situació normal i tal, te pots fer tu la declaració. Però com comences a tindre patrimoni, com tingues una empresa, conforme vagis tinguent més coses, cada vegada és més complicat i és més complex. Val? I això porta a que tingues la necessitat de buscar un gestor. Val? I si ja m'on anem a les grans empreses, vale, són les que més capacitat tenen de contractar als millors especialistes i als millors assessors fiscals. Val? Perquè no mos enganyem, tot el que han vist de les grans empreses, ahir no n'hi ha res il·legal. Val? Si paguen el que tenen establert, és de veres que tenen deduccions per investigació en I+D+I. Poden externalitzar beneficis en les filials. Poden fer coses, però el rol és fonamental. Tindre la capacitat de contractar els millors assessors fiscals, val, te dona clarament unes avantatges competitives en l'àmbit fiscal. I això, heu de pensar que en Espanya n'hi ha més de 100 tipus d'impostos diferents. És que és un animalà i és que la mateixa Hisenda moltes vegades li interessa eixa opacitat, no tindre eixa claretat i tal, i al final, clar, és com tot, qui juga en avantatge? Pues el que pot contratar els millors assessors, que li poden dissenyar el millor sistema fiscal possible, vale? I així també està molt del rotllo, perquè al final
passa el que passa. Però, ja vos he dit, en la meva opinió, se paguen molts impostos en Espanya, però per això, que no s'entra mai ahí. Sempre estem parlant de la pressió fiscal. Sí, que estem per baix de la mitja europea, que se podria pagar encara més, que tal i que qual. Però, per exemple, FEDEA calcula que 20.000 milions a l'any en frau fiscal se deixen d'ingressar. I al final, aquests 20.000 milions, més els que no paguen el que tenen que pagar, més etcètera, acaben ofegant el que paga el que toca. I per això l'esforç fiscal està per dalt de la mitja europea, en un 13,7%, que no està gens mal. Per tant, en la meva opinió, sí que se paga molt en Espanya. De totes maneres, ara finalment vaig entrar i sí que vos vaig a dir ahir la meva opinió sobre tot, ¿vale? Però bueno, per a mi està ahí la clau del tema espanyol. És la meva opinió. Com sempre te dic, jo no sóc ningú. Jo sóc un pringao que fa vídeos, ¿vale? Però a la meva opinió, naturalment, n'hi ha que pagar impostos, ¿vale? Perquè se puguen mantindre uns servicis públics de qualitat, que bueno, ara entrarem ahí també. Però bueno, el pagament d'impostos ha de tindre un sentit, ha de ser just i equitatiu, ¿vale? I ha d'intentar pal·liar els problemes. Pues home, si en Espanya tens un atur juvenil desbocat, pues bonifica la seguretat social a l'empresa als que contraten de 18 a 25 anys. Vale? Fent-ho bé, que després no es pugui despedir, que puguen... No ho sé, n'hi ha 1000 maneres de fer-ho. Vale? Però tens que intentar utilitzar els impostos on tinga sentit. Home, tens un problema de vivenda, doncs sabla que flipes als que tinga el piso buit i no el fique d'alquiler i bonifica fiscal i fer-li la vida fàcil al que el puga llogar. Vale? Tens Espanya buida i tens un problema de vivenda, doncs home, crea un règim especial fiscal en tota l'Espanya buida, jo que sé, fica ahí l'IRPF al 10%, o si montes una empresa allí al 10%, val? I així veuràs, no, si pots anar plenant l'Espanya buida que se diu. El que vull dir-vos és que al final els impostos han de tindre un sentit, ¿vale? Per a mi, en el tema dels impostos indirectes és on està la major injustícia. L'IVA no té ningú sentit que grave el consum. L'IVA hauria de gravar la capacitat de consum. No té absolutament ningú sentit que un Lamborghini tinga el mateix IVA que un SEAT, per dir alguna cosa, val? O que un piso en el centre del poble tinga el mateix IVA que un piso xicotet a les afores, val? I pues, podeu extrapolar-lo a lo que vos doni la gana, vale? Segurament els productes de primera necessitat, tots haurien de tindre un 4, val? I els articles de luxe haurien de tindre un 30. Vale? Per què? Perquè al final a un ric que es compra un Lamborghini o que es compra un collar de Cartier, igual li la bufa pagar un 30% d'IVA. Però a un tio que aplega justet a final de mes, doncs home, si li arres a lo millor un 10% d'IVA en un producte, doncs te l'estàs follant. Vale. Això és la meva opinió. Els impostos han de tindre aquest sentit, val? I ser el més equitatius possible
i pues, no fotre a la gent i tindre en compte els diferents nivells adquisitius de la població que paga aquests impostos. El tema és que no sabem el que paguem. Ens pensem que sí, però realment no sabem el que paguem d'impostos. Tu saps quants impostos té la factura de la llum? Saps quants impostos pagues quan fiques gasolina? Val? Igual sí que pots saber-ne alguns i tal, doncs, sí, en la nòmina pots veure-ho molt clar, o jo què sé, si vas a la compra, doncs sí, en el tiquet allí i tal, però això no ho mira ni Cristo. Val? Però no sabem el que paguem. Val? I després, en Espanya és que és escandalós. És que n'hi ha que tindre una eficiència en la despesa. Tenim 17 sistemes fiscals en Espanya. Després, com veiem la setmana passada, tenim el règim foral, que ells se ho manegen tot, anem a dir, i després està el règim comú. Val? Estem en algunes comunitats autònomes estan ahí deflactant ahí i tal, i altres no. I també, doncs, què voleu que vos diga? Sí, tu pots baixar i tal i qual, però al final necessites la injecció de l'Estat també per funcionar. El primer que hauríem de plantejar-nos és una eficiència de la despesa. És que no sabem en Espanya exactament quants diners costa. És que busqueu-ho, no pots saber exactament quants diners costa tot. No se pot saber. Doncs intenteu analitzar tota la despesa pública i fer-la eficient. Val? Tenim diputacions, comunitats autònomes. Jo no dic que n'hi hagi que carregar-se les diputacions, a lo millor no, però se pot entrar i se pot fer un anàlisi exhaustiu i analitzar la despesa adequadament i gastar adequadament, val? Perquè al final tot acaba repercutint ahí, tot acaba repercutint en els impostos. Tenim sempre el rotllo és, home, ja, és que sanitat, educació, no ens enganyem, en sanitat efectivament tenim expertos mundials i cardiòlegs, és fantàstic, però després les llistes d'espera, si vas a urgències, vull dir, és un cacau que flipes, val? O sigui, hi ha gent que ja té malalties greus, igual li donen per operar-se en 2, 3, 4 anys. Vull dir, són animalades, val? I el que se trata és de buscar la eficiència del pagament d'impostos, vale? I ja és que no vull entrar en la corrupció ni tots estos rotllos i tal, però al final tot forma part de lo mateix, val? Estem ahí, per una part, cada vegada estan exigint-nos més pagaments i més pagaments d'impostos i més pagaments d'impostos i després manguen la pasta, els serveis públics no funcionen com haurien de funcionar. No sé, ahir és un meló que realment podem entrar i podem veure moltíssimes coses, no? Però la realitat és que els impostos han de tindre sentit, val? Han de ser equitatius i han d'intentar pal·liar els problemes que puga tindre una societat, com en el cas d'Espanya. Vale? Així que és la meva opinió, jo ja t'he dit que jo no sóc ningú, val? Però en la meva opinió se paga molt en Espanya per lo que vos ha dit, però més enllà de que se pague molt, més enllà de que si s'han de pujar, si s'han de baixar, el primer que tenim que veure és tot això. És la eficiència de la despesa. En què ens gastem els diners? Gastar-nos-el en sentit, val? I crear d'alguna manera una situació que optimitzi tot això i que no siga pagar, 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 pagar
i al final plorar. I bé, res més. Donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. A la setmana que ve, per despedir l'any, 5 consells que te poden fer millorar la teva relació amb els diners per a any nou. Recorda la mítica frase: controla la pasta i seràs més feliç. I bé, estem ahí en el Nadal i ja toca disfrutar, bona cosa. Així que des d'ací totes les felicitacions a tots i que passeu uns Nadals espectaculars. Bon Nadal! Si la setmana passada, per lo que fora, no pogueres veure el vídeo, sí, el tens. I si te mola el roi del canal i vols continuar així i veure un vídeo interessant, sí, el tens. Si te mola el canal, continua veient-me.